quasi innata, se n'extreu la voluntat de canviar de lloc les pedres, de matar o deixar-ho estar. Quan per fi s'atoca el fons i les preguntes s'extingeixen, tothom fa el que li és nada, només alguns tenten la sort amb uns cossos tan solubles. Què pretenen aquests éssers que no saben que això és feina només dels reis de la selva? Des d'un turó de tancs es cria l'observador, practica el que li és nada, no tempta pas la sort, no. Des d'un turó de tancs es forma l'observador, col·leccionant bocins i encaixant-los tots. Estossega quan els vents porten l'humitat del mar, a l'estiu que s'aixomberes i quan es punxa s'hi posa fang. El turó no és massa còmode i a vegades es sent sol, però quan veu caure les vespes reflexiona i gesticula amb uns cossos tan solubles. Què pretenen aquests éssers que no saben que això és feina només dels reis de la selva? Des